Vaig arrencar. Fes tuits que jo vaig acabar de penjar. Contra l'espanyolisme, independència i socialisme! Contra el capitalisme, independència i socialisme! Sí, sí, el Mendoza. Senzillament és un començament de campanya en què estem assenyalant d'alguna manera cap a on va la nostra independència. La nostra independència no és una independència per acabar pagant el deute, igual que ara farà l'estat espanyol, i que comportarà la miseralització de milers i milers i milers de persones, sinó que la nostra independència és una independència que aposta per la justícia social i, per tant, aposta, entre altres coses, perquè entitats com aquesta que tenim aquí darrere, no és aquesta sola, n'hi ha moltes altres, tinguin la corresponsabilitat que els toca dintre d'aquesta crisi. Gent com aquesta aquí darrere ha desnonat, ha fet fora de casa seva a 80.000 famílies als països catalans, ha provocat un atur de 3 milions de persones apostant per una economia superespeculativa i pensem que és hora que algú directament digui que això no es pot seguir. A banda d'això, són també responsables en bona part de la privatització de molts serveis que en principi eren públics i que cada cop se van privatitzant, fent més cars i inaccessibles a capes més importants de la població.